Sabeu que Convergència, la gent de Convergència, està fent, dintre del marc de Convergència i Unió, el màxim esforç perquè aquestes eleccions, pel que nosaltres representem, puguin anar el millor possible, que puguin anar molt bé. Així ho desitgem i així confiem que sigui, però no només que vagin bé per Convergència i Unió, sinó sobretot que siguin unes eleccions, les del 9 de març, que vagin bé per Catalunya, en el sentit que Catalunya surti d'aquesta situació d'atonia en la qual es troba, de manca de respecte en la qual també es troba, en aquesta situació de menysteniment en la qual hem caigut i sobretot en aquesta situació en què dona la sensació que a nivell del que es discuteix a Madrid, Catalunya ha passat a ser una cosa marginal o secundària. Això s'ha d'acabar d'una vegada per totes i nosaltres creiem, i en aquest sentit Convergència Democràtica hi té un paper fonamental, nosaltres creiem que l'única formació política que pot tornar a aixecar el to per entendre'ns i que pot tornar a situar Catalunya en l'agenda política que es decideix a Madrid i a més amb sentit positiu en aquest moment, ara per ara, és Convergència i Unió. Per tant, màxima implicació de Convergència en aquesta campanya, com no podia ser d'altra manera, màxima mobilització també a tot arreu que podem i a tot arreu on de fet tenim programades tot tipus d'actuacions, però a més tot això amb amb un nord i un objectiu principal. No? Mireu, un dels perills que nosaltres detectem en aquesta campanya electoral, que passa sempre que hi ha eleccions espanyoles, és la polarització entre el Partit Popular i el Partit Socialista. I aquesta polarització, des d'un punt de vista de Catalunya, no ens afegeix absolutament res. De fet, podríem dir que a efectes catalans i a efectes dels catalans, dels interessos dels catalans, la bipolarització entre dos partits d'àmbit estatal, el Partit Popular i el Partit Socialista, és un mal negoci per Catalunya. I això s'ha demostrat en aquests darrers temps. Semblava que quan el Partit Popular va governar amb majoria absoluta i les coses no van anar bé per Catalunya en aquells últims 2 o 3 anys del govern del senyor Aznar, semblava que era difícil que després un altre govern espanyol, diferent, de color diferent, pogués fer les coses malament. I en canvi ens hem trobat amb un partit socialista i amb un president del govern espanyol, en Rodríguez Zapatero, que deixa al final d'aquest mandat, en termes catalans, en termes de país, deixa un molt mal gust de boca. Aquesta és la veritat. Perquè és veritat que va començar el seu mandat ara fa 4 anys amb una sensació que les coses a efectes de Catalunya podien anar bé, que podia girar la situació, que podia canviar a positiu, per bo, i ara que podem fer un balanç de 4 anys ja sabem, ja hi ha molta gent a Catalunya que s'ha donat perfectament que el balanç d'en Rodríguez Zapatero i del Partit Socialista és un balanç francament decebedor. I per tant, torno a dir, polaritzar les eleccions entre el Partit Popular i el Partit Socialista, o entre el Partit Socialista i el Partit Popular, per Catalunya és un molt mal negoci. I us ho resumiré amb una, si m'ho permeteu, amb una idea o amb un concepte. No? Ja hi ha molta gent a Catalunya que s'ha donat des de fa temps que els dirigents del Partit Popular són un perill, a efectes catalans, un perill. Fins i tot fan por, segons com, no? Per les idees que defensen, per com volen portar les coses, però també hi ha molta gent en aquest país, a Catalunya, que s'ha donat que el Partit Socialista, els dirigents del Partit Socialista i en Rodríguez Zapatero són un frau. I per tant haver d'elegir, haver d'escollir, haver de triar entre uns que són un perill i uns altres que són un frau no és un bon negoci pel país. I aleshores és quan formacions com Convergència i Unió poden agafar força, com una via diferent. No la polarització entre els dos partits d'àmbit estatal, una via diferent. Aquesta és la que proposa Convergència i Unió. Una via de respecte a Catalunya, una via de solidesa de país, una via de dignitat nacional, una via d'avançar en allò que ens és propi, en allò que ens és fonamental, sigui l'economia, sigui el benestar, sigui l'autogovern. Aquesta és la via que proposa Convergència i Unió. Jo crec que nosaltres en la campanya, lògicament, haurem d'insistir molt en aquest sentit que cal evitar el perill dels dirigents del Partit Popular, cal evitar el frau dels dirigents del Partit Socialista i aleshores és quan formacions polítiques catalanistes com Convergència i Unió tenen ple sentit per defensar Catalunya, en aquest cas, en el conjunt d'Espanya i especialment en les decisions que es prenen a Madrid. Bé, això fonamentalment és
sentit, diguem-ne, del comitè executiu d'avui, de Convergència, s'ha parlat d'alguna altra cosa, una cosa doncs, relativa a la polèmica aquesta d'aquests darrers dies sobre el document dels bisbes espanyols. Això se n'ha parlat molt poquet, la veritat, però se n'ha parlat. Com sabeu, la posició del nostre partit és molt clara en aquest sentit. Jo mateix la vaig expressar ara fa un parell de dies en un acte a Molins de Rei, demanant en els bisbes catalans que parlin clar i català, que marquin perfil propi d'Església Catalana, que tenen una oportunitat d'or per desmarcar-se d'unes posicions de la Conferència Espanyola, doncs, que són posicions que fins i tot per molta gent creient i practicant doncs, són posicions amb les que no s'hi pot estar d'acord, posicions massa dures, per entendre'ns, massa radicals, i per tant en aquest sentit doncs, se n'ha parlat en el Comitè Executiu de Convergència. Celebrem, per exemple, la presa de posició de l'abat de Montserrat, de l'abat Soler, que ens sembla una presa de posició doncs, prou clara, prou diàfana, prou transparent, prou autònoma, prou marcant aquest perfil propi d'Església Catalana, que crec que en aquest moment, insisteixo, pel bé de la pròpia Església Catalana, que molts defensem, no? Doncs crec que marcar aquest perfil propi i desmarcar-se clarament i a més parlar clar i català és una cosa que en aquest moment hi hauria molta gent que podria agrair. Ja sé que els propis bisbes catalans s'han anat decantant cap a aquesta posició crítica, cap al document de la Conferència Espanyola, però crec que precisament aquesta és la via en la qual cal insistir i fins i tot cal amplificar. Bé, però això ha estat un tema, diguem-ne, més complementari, si voleu, dintre del Comitè Executiu de Convergència. Torno a dir que la part fonamental, la columna vertebral d'avui, lògicament, eren les eleccions del 9 de març i tot el que és aquesta precampanya, just abans, poques setmanes abans de les pròpies eleccions.